només donem seguretat i millor atenció clínica, sinó que s'ha humanitzat, no? Donem l'opció a les pacients de que puguin gestionar-lo de la manera que elles creguin més convenient. La primera és que és àmplia. La segona, que no sembla un hospital, i a més fins i tot assenyalàvem que a petició de les pròpies pacients la nomenclatura dels boxes no és numèrica, sinó que té nom de planta, etc. O sigui, t'aboca constantment un entorn de naturalitat. S'han ampliat els boxes d'observació, s'ha ampliat també les sales de dilatació i hi ha una connexió directa amb el quiròfan per les cesàries emergents. Tenim possibilitat de fer parts a l'aigua, que abans no en teníem, a l'antic paritori. Tenim possibilitat de tenir senyores que facin la mateixa dilatació, el part i el puerperi immediat en el mateix espai, i el quiròfan és molt més nou, té nova tecnologia, vull dir que no hi ha color.